pregunta de ¿el cerebro descansa? No. No, nunca. Aquest tipus de cicles temàtics el que va molt bé és per a gent, posem, del poble, que no sabem, no tenim un llenguatge científic excessivament acurat i extens, ens va bé per saber el nostre dia a dia què ens repercuteix en positiu o en negatiu tot tipus d'activitat que fem, ja sigui cognitiva, ja sigui física, ja sigui intel·lectual, etc. També el fet d'aquests cicles temàtics ajuda a que molta gent tingui conceptes clars en un llenguatge planer i senzill per gent que realment domina de qualsevol camp, en aquest cas específicament ha sigut en camps del cervell. Jo, a opinió personal, aquest tipus de cicles els recomanaria que es fessin més habitualment perquè molta gent desconeix infinitat de malalties i van bé que sigui una cosa oberta a tothom sempre i quan la temàtica ajudi i sigui alguna cosa actual.